Doncs ara busquem reaccions a aquests anuncis que han fet en les últimes hores el Govern de la Generalitat i també el Govern central en relació a l'atenció sanitària. I en volem parlar d'aquestes qüestions amb Enric Feliu, que és el portaveu de Marea Blanca Catalunya, l'entitat en defensa de la sanitat pública. Senyor Feliu, molt bon dia. Gràcies per atendre'ns. Bon dia, Thais. Comencem, si li sembla, parlant d'aquesta reorganització que planteja la Generalitat amb 30 àrees integrades de salut. Quin impacte pot tenir això en l'atenció sanitària i quins aspectes positius i també si en veuen negatius i poden acabar tenint com a conseqüència? Evidentment, davant de l'envelliment de la població, cal una assistència més domiciliària i coordinada per tots els agents que intervenen en la salut de les persones. Però a mi la qüestió que se'm planteja és qui farà la coordinació. Això no va quedar clar amb la roda de premsa que van donar ahir els responsables del Kairos. I després hi ha un altre aspecte important, que és que parlen de la coordinació entre els diferents hospitals comarcals. Està molt bé, la cooperació, donar-se suport mútuament, és fantàstic, però resulta que des del propi Kairos fa 4 mesos enrere o uns mesos enrere, quan ens parlaven dels equips d'atenció primària del CSIR, ens parlaven que aquestes entitats havien de competir entre ells pels recursos. No em queda clar quin és el posicionament del Departament de Salut, si vol competitivitat amb atenció primària, però en canvi a nivell dels hospitals comarcals el que prefereix és la cooperació. Hi ha una certa contradicció. Per tant, encara incògnites, no? Però en principi amb aquesta voluntat de reduir el nombre d'hospitalitzacions, sobretot de persones que pateixen malalties cròniques, en aquest sentit, aniria en la bona línia aquesta reestructuració organitzativa? En principi, nosaltres creiem que quan el pacient estigui més còmode en el seu dia a dia i amb la cronificació de les malalties que pateixen la gent gran sobretot, doncs evidentment és una bona direcció. Però clar, és com l'implementem. Repetim, sí que han reconegut també, per altra banda, la falta de professionals, d'una manera clara. I comentaven que els hospitals comarcals no podien competir, per exemple, amb la zona metropolitana de Barcelona per obtenir professionals. Potser el que ens hem de plantejar és que aquests hospitals no competeixin per si sols, i més que la cooperació potser hauríem d'anar cap a una integració total de tot el sistema concertat en l'ICS. Aquesta seria la proposta que farien? Aquest és el nostre criteri, és a dir, nosaltres creiem que la diversitat hospitalària que es veu com una riquesa i com una proximitat davant del ciutadà, evidentment ajuda a fixar a la gent al territori, però també ara, si no són sostenibles perquè no poden obtenir els professionals, home, potser hem de reorganitzar-ho d'una altra manera. Sí que és important també donar passes per millorar l'equitat territorial a l'hora d'accedir a serveis sanitaris i reduir les desigualtats en l'accés a aquesta atenció sanitària en funció del codi postal? És molt important perquè, per exemple, el codi postal determina el temps de llista d'espera que tens, per exemple, per algunes intervencions, per visites a especialistes. Després hem de tenir en compte que el desplaçament, per exemple, intercomarcal a vegades és molt complicat. I l'altra qüestió que hi ha és que, per exemple, amb les àrees aquestes de gestió que han proposat, ara em ve al cap, per exemple, l'Alt Penedès-Garraf, doncs a l'Alt Penedès-Garraf ja hi ha un consorci sanitari que cobreix tota la zona. Però, clar, l'Ajuntament de Vilanova se'n vol sortir del consorci i, per altra banda, l'Hospital Comarcal de l'Alt Penedès, que és el de Vilafranca, afirma que es discrimina els pacients a l'Alt Penedès en favor dels del Garraf. Llavors, i sobretot sembla que no hi ha, el que més em preocupa és que no hi ha un responsable d'aquesta coordinació a nivell de cap àrea de gestió. Hem vist un mapa amb xarxa horitzontal. Enric Feliu, portaveu de Marea Blanca Catalunya, moltíssimes gràcies per les seves reflexions. Molt bon dia, fins a la propera. Gràcies. Adéu.